Sabies que la cosmètica ebrenca ja és internacional? Espai Aruna Cosmètica, guardonada amb el premi Organics Clean Awards 2022, el millor producte facial. L'Assemblea Nacional Catalana ja escalfa motors per a la manifestació independentista de l'11 de setembre, que es farà dilluns a la tarda a Barcelona. Al Mercat de Tortosa, la ANC de les Terres de l'Ebre, fa dies que ven els bitllets per als autobusos que es desplaçaran a la capital del país. Pepita Boix, membre del Secretariat Nacional de l'ANC, explica que ja s'han fletat dos busos des de Tortosa i que també sortiran expedicions des d'Amposta i Flix. Aquí a Tortosa van fer un bus, ens pensàvem que no l'ompliria, però després de les festes la gent s'ha animat i ara ja anem pel segon bus. A Amposta han fet un bus que està completament ple, a Flix també han fletat un altre bus, encara els hi falta acabar d'omplir, però tenim la confiança que l'ompliran perquè la gent de l'Ebre sempre està a l'11 de setembre. Amb el lema Via Fora, enguany sortiran quatre marxes simultànies des de diferents punts de Barcelona, que convergiran a la plaça d'Espanya. Una plaça que l'ANC voldria que canviés de nom i passés a dir-se de l'1 d'octubre. Boix explica que la gent de les Terres de l'Ebre i del Camp de Tarragona començaran a caminar des de la Ciutat de la Justícia. Aquest any surten quatre marxes. Una surt des de la Ciutat de la Justícia, implica que reclamem justícia per a tots els casos que hi ha hagut a Catalunya. Aquesta és la que correspon a les Terres de l'Ebre i al Camp de Tarragona. Després està la que defensa la llengua, cada vegada l'ataquen més degut a l'aparició de Vox en força a les autonomies. Per tant, sortirà des de l'escola PROA, que és una de les escoles de Barcelona que va començar a parlar, a donar classes en català. Després, des d'Agenda, pel que implica el dèficit fiscal que hi ha en Catalunya. I després l'última és País, que surt des de l'estació de Sants, que vol dir que mal que van les comunicacions aquí. I aquí a les Terres de l'Ebre tenim un bon exemple. L'ANC fa una crida a la participació per deixar ben clar que el procés continua ben obert. De la mateixa manera, Boix també ha recordat que a Tortosa s'organitza la marxa de torxes per la independència, que tindrà lloc el 10 de setembre. S'ha de participar. El govern d'Espanya sempre vol dir que a Catalunya no hi ha conflicte, que això s'ha acabat, que estem tots abraçant-nos pel carrer i agafats dels braços. Això és mentida. Per això, també aquí a les Terres de l'Ebre, aquí a Tortosa, s'organitza la marxa de torxes, que sortirà del parador i acaba, com sempre, aquí al Viena. Participen colles de graelles, los castellers de Tortosa i, bueno, la gent, que la baixada de la Suda és preciosa en les torxes. I hi ha un parlament de... El manifest lo llegeix Miquel Franc, que és de la plataforma pel nou hospital, i a Bontes hi ha un manifest també d'Escola Valenciana en rèplica el que està passant al País Valencià sobre el català. La marxa de torxes organitzada per la Comissió 11 de setembre arriba enguany a la seva 15a edició. Sortirà del Castell de la Suda a les 8:30 del vespre i els parlaments tindran lloc a la plaça del Mercat.